Els que m'ho coneixeu, ja sabeu que jo el que em dedico és a llegir plans de negoci, uns 500 plans de negoci cada any, i d'aquests 500 acabo seleccionant 3 o 4 per invertir, no? I d'aquesta reducció de 500 o els que siguin a 3 o 4 aprenem coses, no? I us vull explicar la història dels emprenedors socials i de com vaig començar jo a conèixer aquesta gent, no? I definirem què són els emprenedors socials i per què són tan importants. Però jo sempre explico que jo cronometro el temps que triguen els professionals que em venen a veure, no? Els metges, els investigadors, la gent del sector, no? En preguntar-me quan crec jo que val la seva idea, no? I jo ja sabeu que els hi contesto sempre, escolta, la teva idea val 0. Si l'executes pot valer moltíssim, però el seu valor depèn de la seva execució, no? De sobte, fa 2 anys, vaig començar a veure un tipus d'emprenedor, ostres, que no em preguntava quan valia la seva idea. I a més, uns emprenedors que estaven especialment enfadats amb el sistema, no? I les millors oportunitats estan sempre darrere de gent que està molt enfadada, algú que s'enfada per alguna cosa concret i troba un espai de mercat perquè pot fer un producte o un servei que alivia aquest enfado, per tant tindrà una demanda, no? D'algú. Com us deia, fa 3 anys vaig veure el primer. Fa 2 anys vaig veure 8 o 9. L'any passat vaig veure 25 i aquest any, el que portem d'any, ja porto més de 25, o sigui que segurament acabarem l'any a 40 o 50 models d'emprenedoria social, no? És una tendència que ve imparable, és a dir, és un sector nou, realment estem davant d'un canvi de paradigma molt, molt important, no? L'emprenedor social és, abans que res, un emprenedor. No només vol guanyar diners, sinó que el que vol és guanyar, entre cometes, impacte social. Vol resoldre un problema greu de la societat. I ho vol amb tanta força que per ell és prioritari resoldre aquest problema greu de la societat abans que inclús guanyar diners. Per ells, el centre de la seva companyia és generar un impacte social. Us ficaré un parell d'exemples i després més, però perquè comencem a entendre exactament de què estem parlant, no? Em ve veure un emprenedor, està molt enfadat perquè a l'Àfrica hi ha moltes malalties que es podien prevenir molt satisfactòriament només que es poguessin fer analítiques. El que aquí estem tan acostumats de l'extracció de sangre i l'anàlisis, en Àfrica no es fa. Identifica per què no es fa. El problema no es tanto de falta de dinero, sino que en Àfrica se rompe la cadena de frío. Quan fem una extracció sanguínia, si la fem en un poblado africano i ha d'arribar a l'hospital per ser analitzada, necessita uns camions refrigerats o un sistema de refrigeració, perquè si trenques aquesta cadena de fred, la sang es fa malbé i no és possible fer aquests anàlisis, no? Se li acut patentar i dissenyar un paper, un dispositiu que és un paper que fa l'anàlisi en el propi paper. Per tant, ho fa in situ i el paper et diu si tens la malària o no la tens, si tens l'HIV o no la tens, etc. Un altre exemple perquè ho entengueu encara millor. A l'Àfrica es moren més d'1 milió de nens per ingesta d'aigües contaminades. Doncs un emprenedor, també molt espavilat, dissenya i patenta una cànula, és una mena com de tubito, que a l'absorbir l'aigua a través de la cànula, per un sistema de filtres i de reaccions químiques, aconsegueix eliminar el 99,99% dels microorganismes causants d'aquestes infeccions, no? Aquest emprenedor és capaç d'introduir aquesta cànula a un preu d'1 €, té un marge operatiu del 10% i la col·loca en els governs africans o amb ajudes d'ONGs, etc., per tal que els nens o les famílies puguin tenir aquesta cànula, no? Ha introduït fins ara 2 milions de cànules i ha salvat la vida segurament de desenes de milers de persones a l'Àfrica. I ho ha fet guanyant diners. Llavors, la sanitat és un camp especialment fèrtil per idees d'aquesta natura, on poden sorgir emprenedors socials que poden guanyar molts diners, perquè tota la nostra teoria, o la meva teoria, és que no és incompatible guanyar molt i tenir un impacte social molt important. Més aviat al contrari, quan més guanya la companyia, més pot invertir en atraure talent, gent de qualitat que pugui fer créixer aquesta companyia, etc. Llavors, jo arriesgo de posar-nos una mica filosòfics, però jo vull que entengueu per què apareixen els emprenedors socials. Penseu que el capitalisme, com el seu nom indica, és un sistema que està basat en el capital. Com està basat en el capital, les empreses inverteixen capital per generar més capital. El dios és el dòlar i l'euro, no? I com ho fan així, hi ha sectors de la població que queden exclosos perquè no són rentables o interessants econòmicament. El capitalisme ja és conscient d'això, llavors entra un altre actor a jugar aquí, que és l'administració, els governs, no? Aquelles àrees on no hi arriben les empreses privades, l'administració intenta produir per tal que no es produeixin injustícies socials. Però de nou tenim un problema, l'administració no té recursos il·limitats, no té gent il·limitada i hi ha llocs que tot i així
no arriba. I ara arribem a un punt que em sembla especialment important. Quan ni l'empresa privada és capaç de cobrir una necessitat de mercat i l'administració no pot suplir aquesta falta, aquesta manca, diguem-ne, d'arribada al mercat, es produeix el que en economia se'n diu una fallada de mercat. Llavors, què passa? En els últims anys apareix un nou tipus de ciutadà que diu, ja ho intentaré resoldre jo, és l'emprenedor social. Dins d'aquest espectre, diguem-ne, on a l'esquerra podríem dir organitzacions que el que volen sobretot és generar un impacte social, on l'important és la missió de l'empresa, no? I a l'altra banda, doncs, les empreses que diuen, escolta, no, yo lo único que quiero es generar dinero, no? Hi ha un ventall de fórmules jurídiques on s'encabeixen tots els emprenedors socials. No? Són empreses socials sense ànim de lucre, no pretenen inclús ni generar ingressos, volen viure només en subvencions. Aquestes a mi no m'agraden gaire, us ho he de confessar. Són necessàries, però no m'agraden gaire perquè una companyia que no genera ingressos anem malament. No? En el mig tenim les híbrides que li diem, no? Que són les que guanyen diners, però tots els diners que guanyen els reinverteixen a la mateixa companyia per créixer. No? I a la dreta, les empreses socials amb ànim de lucre fan diners i fan impacte social, però no renuncien a fer diners, que en la meva opinió són les més importants. No? Quan nosaltres mesurem l'impacte econòmic d'una companyia, el capital risc és el tenim facilíssim. I és molt fàcil saber si una companyia té èxit o no des del punt de vista econòmic. I per què és tan fàcil? Perquè al final el producte de la companyia, el que estem mesurant, està a dins de la companyia. El problema dels emprenedors socials és que el retorn a la inversió, hi ha el que es diu el Social Return on Investment, els ROIs, ROI amb una S al davant. No? Per què és tan difícil de mesurar aquest retorn social? Perquè l'output no està dins de la companyia, està fora. I com mesurem l'impacte social, per exemple, d'una iniciativa que pretén educar perquè no hi hagi transmissió materno-fetal de l'HIV, comparada amb la que dèiem, per exemple, de la cànula per evitar morts. Amb quins paràmetres mesurem aquest èxit? No? Doncs és complicat. No? Al final, suposo que l'important és saber quantes persones es beneficien, quina és la gravetat del problema que s'està resolent, quin potencial té aquesta idea per alliberar aquestes persones i fer-les productives i que segueixin generant més impacte amb els altres. No? L'Adam Smith es va inventar un concepte que era extraordinari, que lo importante es mirar por mi bien, perquè si jo miro por mi, en el fons estic mirant pel bé de la societat. Hi ha, deia ell, una mano invisible que ajuda a regular els interessos de tothom. No? Llavors, en el segle XXI estem assistint a un procés de formulació invers, que és el que jo li dic la segunda mano invisible d'Adam Smith, no? Que el que està fent és canviar el focus del jo al nosaltres, no? Perquè la segunda mano invisible diu exactament el contrari. Diu, si miro por la societat, en el fons estic mirant per mi. Fixeu-vos, són exemples de diverses companyies que s'han creuat en la meva vida, no? I que les he pogut mirar. No? Una és la Healing Fields Foundation, un seguro per col·lectius marginals. Han fet una companyia com un Sanitas, però per gent pobra. I no entrarem en detalls, però és un model econòmic que és rentable, que té ànim de lucre i que a més està fent molts diners. I en fer molts diners està resolent un problema social que és molt important. No? Els restaurants llencen cada dia una quantitat de menjar extraordinària. Menjar que és perfectament apte pel consum. Una emprenedora se li va ocórrer organitzar un sistema de recollida en els restaurants per poder portar aquest menjar a cases d'acollida aquestes que donen menjar. Amb aquest sistema s'estan estalviant uns diners extraordinaris i està afectant un problema que no és sanitari 100%, però que té un impacte sanitari extraordinari. Tot això es redueix a demostrar un model de negoci en un pilot i escalar-ho, ja sigui creixent o replicant el model, creixent com a pròpia companyia o deixant que altres companyies facin el mateix que tu. No? I us vull explicar el concepte del que és el Venture Philanthropy. Jo tinc la il·lusió en el futur d'aixecar també un fons de Venture Philanthropy, perquè crec que és la manera ideal de complementar un fons de capital risc. Un és molt greedy, molt el dòlar lo és todo, no? I l'altre és, escolta, retornem una mica també perquè val la pena. No? Jo crec que es pot aixecar al nostre país un fons de Venture Philanthropy. El Venture Philanthropy és el mateix que el Venture Capital, són inversors que volen ficar els seus diners en companyies, diguem-ne, i retirar els diners al cap d'uns quants anys amb un surplus, però en comptes d'esperar un 20 i pico% de tassa interna de retorn a la inversió, hi accepta un retorn entre el 7 i el 10%, que és el que recomana ara mateix la European Venture Philanthropy Association, no? Però alhora, a canvi, diguem-ne, genera un impacte social extraordinari.